Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui parlarem de literatura i ho farem amb una coreògrafa. Parlem de Núria Serra Torrent, mataronina, que acaba de publicar un nou llibre que porta per títol, en aquest cas, La veritable història del temps, editat per Círculo Rojo. La Núria Serra ja havia publicat un poemari que portava per nom Allò que et vaig dir una vegada, i la coneixem moltíssim per la seva dedicació al món de la dansa, amb diversos espectacles, alguns de caire infantil, d'altres també per adults, també la seva incursió en la coreografia del món de l'òpera i dels musicals. Avui parlem, per tant, amb Núria Serra, que ens acompanya. Molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Núria, Ai, de la dansa a la literatura, començant per la poesia i ara atrevint-te amb la literatura juvenil, també. Toques moltes tecles del món artístic. sí, bueno, alguns diuen que sóc una artista o una creadora multidisciplinar, no? Sempre la frase era que havia dispersat molt, però trobo que cada vegada més amb tots els projectes que he anat fent, aquest paraigües artístic és el que ha cobert tot el que he fet, no? Que és com un projecte, un gran projecte que és creatiu i que intento expandir-lo al màxim, no? I cada vegada que veig que en un altre àmbit o en una altra cosa puc posar una cama, no, d'aquest pop creatiu, clar, per mi és un nou llenguatge i clar, em motiva encara més per seguir creixent en aquest gran projecte propi, no? Després en parlarem, però també t'estàs atrevint amb la literatura infantil. Aquesta seria més aviat literatura infantil, però sobretot juvenil Sobretot i apta per joves. tots els públics, ben pensat, eh? Sí, segurament se l'acabaran llegint més adults que joves, o més que... màxim et diria que hauria de ser entre 5è i 6è de primària, i sobretot ESO, és pel que està preparat el projecte del llibre. Però la majoria de gent que ara, a dia d'avui, l'ha llegit, que fa poquet que va sortir, el juliol, clar, m'ha dit, això no és un llibre per joves, jo soc una persona gran i al contrari, he llegit el llibre i m'he sentit inspirat o m'he sentit, ostres, que encara tinc temps de fer coses, no? I bueno, m'ha semblat que era bonic que la gent gran el llegís i s'hi pogués La inspirar. veritable història del temps, de Núria Serra, que es presenta aquest dijous a la Biblioteca Pompeu Fabra. Expliquem-ho també, no? Avui tots els que vulguin conèixer més detalls del llibre el tindrem a les 6:30 amb l'il·lustrador, que és el Toni Ortiz, que és un artista plàstic nascut a Vic. Jo, bueno, vivint mig a la Catalunya central, o sigui que entre els dos, jo sóc l'autora de text, però ella ha fet la part d'il·lustracions i estarem els dos aquesta tarda. Aquí tenim alguna de les il·lustracions que acompanyen aquest conte de la Núria Serra, amb aquestes il·lustracions del biguetà Toni Ortiz. No expliquem el què, però havent llegit el llibre té molta transcendència aquest dibuix que acompanya el text, perquè és per la part final ja pràcticament del conte. Sí. Expliquem-lo, per cert, la veritable història del temps, i el temps amb T majúscula, eh? Sí, el que hem fet en el llibre és, sobretot, agafar aquest temps que tothom té com una cosa, no sé, galàctica, no? Que no té temporalitat, que és com molt còsmic. Li hem donat personalitat i és un infant que neix, que creix, li passen coses com a totes les persones, evidentment té sentiments i, bueno, també té pors. I aquí ve el gran problema, no? Que per això neix aquesta història de... És una faula, de fet. O sigui, crec que tots coneixeu aquestes de la tortuga, la llebre, aquests contes que són curts, on al final hi ha com una reflexió, la típica moraleja, no? Molt educativa. I a mi aquests contes jo els llegia, me'n recordo, a l'escola tenim aquests de 365 cuentos, no?, per cada dia, i m'agrada molt perquè sempre en llegíem una cada matí i era com una cosa que et posava un granet de sorra de dir, ostres, doncs,
potser sí que això m'hauria de plantejar, no? I pensar com tan poca lletra, històries molt curtes, poden inspirar grans canvis. I amb aquesta idea em vaig agafar aquest conte com una faula, també. És com una història, que hi ha un personatge, i al final hi ha tota una reflexió que és bastant profunda, o sigui, diríem que ja quasi és filosòfica, no? Entre qui sóc, què vull fer, en què sóc bo, en què puc dedicar el meu temps, realment sóc allò que els altres volen que sigui, o jo puc decidir qui sóc. I si sóc el rei, en aquest cas, no? Sóc el príncep del temps, o sigui, he de ser príncep perquè ho diuen i em poso una corona i una capa i ja sóc príncep, o realment jo vull fer això. I ser príncep del temps vol dir donar temps als altres, compartir-ho, donar molt, tot el que significa conviure, no? Clar, un cop llegit t'adones de les moltes facetes que té aquesta història. Evidentment, és una història de superació, una història de segones oportunitats, també, una història d'amistat, una història d'amistat d'aquelles que a vegades sembla que trontolli i després resulta que és superferma. Sí. Del perdó, també, de les pors, allò que deies, de perdre la por a dir la veritat, a explicar les coses, que això també ho explica el llibre. Això jo crec que pels joves és potser una mica el moment que viuen ara, no? Que a vegades tot és molt de portes enfora i realment ell, suposo que per por el que diran, doncs agafa l'opció més fàcil, no? Però, ets jove i a vegades no encertes. Però el llibre, d'entrada, potser si tu el penses com... Potser és una història que ens diu, no, carpe diem, no? Hem d'aprofitar el temps, hem de viure la vida, ara és ara. No és una història com de punyent de dir, no, és que joves, tot el dia esteu a les xarxes i dediqueu més temps a... No és una història com per fer retrets, sinó és una història inspiradora, perquè el que necessitem és dir, escolta, para, deixa de donar likes a persones que ni coneixes de l'altre punt del món, que evidentment mai faran res per tu i tu mai res per ells. I sigues potser més egoista inclús, no? Amb tu mateix i pensa, amb què sóc bo? Què m'agradaria? M'agrada cuidar els altres, m'agrada, no sé, hi ha medicina i això, l'altre. Clar, és el moment en què també en secundària decideixen el seu futur i realment que pensin què els agradaria fer i que siguin molt honestos amb ells mateixos i que, també com és una història de perdó, si t'equivoques, no per por, o sigui, no deixis de fer alguna cosa en el que creus per por equivocar-te i no passa res. Si t'equivoques, és que tots ens hem equivocat o tots hem dit, ostres, potser per aquí no, i hem redirigit la nostra vida, no... Hi ha dos personatges principals, un és el príncep del temps, és a dir, allò que deies, no? Li dones personalitat al temps, i després un altre que és el sastre del regne, que és el que li està preparant la gran capa pel dia que ha de ser coronat. I aquests són dos amics des de la infantesa. No? Sí, la història és molt dolça perquè també concreta el temps i parla de que cada acció que fem deixa una petjada, no? Doncs el petó una mare, doncs ells sortien del castell corrents, per aquest petó es transforma en un fil de temps, que pot ser un fil de color rosa, un fil vermell, un fil brillant, i es tornaven amb un carretó ple de fils. I aquests fils després els triaven i farem la capa, aquest el posarem, aquest no. Clar, és també una història, encara que sigui un conte atemporal, és molt contemporani, perquè als temps de guerra i els temps en què les coses no són fàcils i la gent hi ha enveges i odis, clar, aquesta capa té uns colors, aquests fils tenen uns colors grisos i foscos i la capa es desfila i es trenca, no? I en canvi, si tots és una mica aquesta globalitat de món, no? De que si prenguéssim consciència de que tots estem sota una mateixa capa i que cadascú de les nostres ajudes i del nostre temps que dediquem als altres i a fer el que ens agrada, que tot això fa fils brillants, clar, construïm una capa de temps i un temps contemporani molt més constructiu i positiu per tothom. I, clar, és bonic que hi hagi aquest enllaç, no? Aquesta vessant filosòfica que deies al començament, també, Sí, i per això aquesta capa que ell teixeix, doncs, acaba sent
a nivell de joves molt plàstic, perquè molts cops és, bueno, em poso això i em compro aquesta roba o tal cosa em farà que, o si penjo aquesta imatge. L'exterior, evidentment, no ens dona qui som per dintre, i això ell ho descobreix el dia que, clar, quan fuig al bosc, doncs es queda sense capa i llavors descobreix qui és ell mateix, no? I bueno, quan ho descobreix, clar, cau dins un pou que ni existeix, és un pou que ell s'ha acabat, no? Ell mateix s'ha fet un propi pou i també és aquest moment de decidir quan vols fer el canvi a la teva vida amb el que sigui. I al moment que ell decideix canviar-ho tot, fan els clecs. És com una caixa que es va obrint tot el seu camí, no? Núria, com se't va acudir crear aquesta història? Bueno, aquesta història et diria que va sortir al revés. O sigui, aquesta història va venir com perquè volíem fer un espectacle que justament parlés d'aquesta capa dels fils. I era un projecte que teníem al cap, que donaven voltes, i clar, per donar-hi voltes has de fer una dramatúrgia per un espectacle, no? Perquè clar, tu em dius, ostres, què té a veure la dansa amb escriure? Bé, per fer un espectacle hi ha d'haver un leitmotiv, una intenció, sigui llarga o curta la dramatúrgia, però hi ha d'haver una idea. I clar, al anar escrivint aquesta història es anava traçant una cosa molt bonica. I quan la vaig tenir feta, justament el que vas fer l'entrevista també, el Carlos Bianchini i l'Arnau Lobo, el director d'escena, també el Mai Rojas, buscaven una argumentació per portar l'espectacle, i bueno, va coincidir moltes coses. I per tant, l'espectacle del llibre es va estrenar l'any passat a la Fira de Música Viva de Vic, abans que sortís el llibre. Jo crec que a molts autors els agradaria que la seva obra passés o a escena o a pel·lícula. En el meu cas, tinc que dir que l'espectacle es va fer abans, inclús. És a dir, primer neix com a guió del que hauria de ser l'espectacle, després es fa l'espectacle i després surt el llibre. Sí, o sigui, la impressió del llibre va sortir més tard, perquè bueno, també hi ha després temes editorials i és més llarg d'explicar, però el resum és que a partir de la narració que era necessària, d'una idea que evidentment ja teníem, no? O sigui, el tema del fil, la capa, em dóna voltes fa temps. A part, bueno, tu saps que a casa meva doncs, tenien fàbrica de teixits, i el tema del fil, la meva àvia cosia, la meva germana és molt dissenyadora. O sigui, el tema del fil està molt com present. I m'agradava molt com a argumentació de que un fil, ell sol, no és res, no? I és tan fàcil de trencar, és tan vulnerable, no?, com el ser humà, que realment teixit molt, o sigui, a mi em sembla màgic, no? Com tants fils amb aquelles màquines junts poden fer una cosa que pot durar segles, no? Perquè, bueno, tenim testimonis, no? La sàbana santa, no? Que sempre diuen el llençol aquell que ha durat mil·lennis, no? Bueno, aquest fet del fil em sembla molt... Núria, però clar, allò de dir, ostres, és que el temps, que és una cosa que tothom intangible, perquè som conscients de que existeix i que passa el temps, i va passant. Clar, donar-li personalitat, no? Crear algú que representa el temps, no? Això és una part de fantasia, però una part de màgia. Sí, també una part que bueno, és molt... Bueno, també és molt de canalla, no? Que hi ha coses que també que les... No de canalla, en el sentit de que si les simplifiques, no? Una cosa que és el temps, que sembla tant, no? I que la frase actual és que a mi per això m'agrada el llibre, perquè l'escriptura, encara que sigui a mode de conte, hi hagi moltes coses filosòfiques, és molt contemporani, perquè la frase que tots sentim cada dia de tothom és que no té temps. I a mi aquesta frase m'intranquil·litza, però també em relaxa molt, perquè sempre penso, bueno, el temps és el que és, i si realment no agafes aquest estrès amb el temps i no és una cosa que no arribo, el temps... Si el simplifiques a vegades, no? Crec que personificar-lo és un fet de que li treus tot aquest pes, i a tu també, no? Et fa com més calma saber que pots tenir una persona que és el temps i que...
Bueno. Ara que donant-li voltes, a Mataró també hem creat per la cavalcada de Reis, Sí? no? El personatge aquest d'en Tempus, no? Ah, vale. Un personatge d'en Tempus, és a dir que cada vegada més anem trobant la personificació del temps Sí. en aquest cas en Tempus té la capacitat d'aturar el temps, no? Ah. És perquè quan arriba la nit màgica de Reis, els reis i els patges i tothom Clar. puguin fer la feina amb el temps aturat, perquè si no, no hi hauria temps per fer-ho. Clar, la màgia, no? La màgia. El rellotge, no? Núria, per la pandèmia vas dedicar-te també a treure una mica de pols a coses que tenies guardades i vas publicar el teu primer llibre, que és un poemari. Que és això, no? Allò que et vaig dir una vegada, que aquests sí, també eren poemes escrits de feia molt, potser entre 20 anys, doncs, poesies recollides, que, bueno, al final les vaig volcar en un escrit, i el que deies, molts d'ells també formen part del guió d'un espectacle que tinc, que es diu Sabates Vermelles, que just fem sempre pel 25N, amb temes d'igualtat, perquè no deixa que són reflexions femenines, i bueno, amb les que moltes també ens sentim identificades, però el curiós del llibre tinc que dir que no és un llibre per dones. El pot llegir tothom, perquè he tingut moltes opinions també d'algun senyor, amistat. Ostres, si la poesia fos tan xula, hagués llegit més poesia, no? O sigui que realment és un poemari de diverses èpoques i no només hi ha amor, o sigui, també hi ha odi, també hi ha passió, i hi ha una mica de tot. I, bueno, va sortir molt bé, o sigui, la gent estava molt contenta i per això també vaig dir, bueno, doncs, seguiré per aquest camí d'autoria. Molt bé, estàs arribant a allò que en diuen l'artista total, perquè escrius, publiques, crees coreografies, crees espectacles de dansa, intervens en les danses, crees també coreografies per a espectacles d'òpera i musicals, per altres també. Per altres produccions, sí, estem fent diverses coses. Ja faig creació per la companyia meva de dansa, però també m'encarreguen altres projectes que poden ser ara un conte de Nadal o també un espectacle així màgic, doncs, que també parli no sé, de la llum, del cinema, no sé, com a fil conductor, doncs, a partir del cinema, com s'ha fet, no? Tot un històric de portar llum a la humanitat a partir del cinema, no? Són com, bueno, per altres projectes, doncs també. Llavors, bueno, hem de buscar temps per la dansa, per l'escriptura i per les presentacions, que com avui... Com avui, la veritable història del temps es presenta a la Biblioteca Pompeu Fabra dijous a 2:15, aquest dijous a 2:15. I ahir vam fer, vam estar aquí a Mataró també una trobada d'escriptores del Maresme, que va ser molt, molt emotiu, va ser molt bonic, la veritat. Van coincidir escriptores i responsables també d'àrees d'igualtat i d'aquí, tant del Consell Comarcal com de l'Ajuntament. I va ser bonic com, la reflexió era que tothom és escriptor en la mesura que, encara que estiguis un moment posant la rentadora, aquelles 4 paraules que et ressones ens van com instigar a dir agafa un full i escriu-les, no? Va ser xulo. I el dimarts vaig presentar el mateix, el Sastre del Temps, a Barcelona. I també va anar molt bé. Molt bé, anem de presentació en presentació. Sí, aquesta és la setmana de les... I de les presentacions a les representacions, perquè feia, en altres ocasions que t'hem entrevistat o conversat en aquest programa amb tu, sempre et diem, i els teus espectacles, quan els podrem veure també a Mataró? Perquè volten per tot arreu i a Mataró, coi, ara ja tenim bones notícies. Tenim bones notícies, tenim una mica de calendari a Mataró. Perquè molta gent a vegades el que dius tu, no m'ha d'anar seguint, a veure on actueu, per l'Instagram, poden veure xarxes. Mira, ens hem anotat aquí les 2 dates. Anem el diumenge 8 de febrer al Casal a fer un espectacle que també una vegada em vas convidar a poder explicar, que és Kamishibai, Contes per la Igualtat, que són contes per canalla, però explicats una mica diferent, amb dansa. També hi ha una part molt emotiva de valors i de què construïm junts, no? És una mica... Tot va per allà mateix, no? O sigui, a mi no m'agrada crear per crear, sinó que realment el que fem
potser és l'edat ja, Pep? Què dius ara? Potser és l'edat, però crec que el que fem ha de tenir un per què i ho deixarem aquí, no? I bueno, ja que hem fet alguna cosa i hem dedicat molt de temps a fer-ho, i molta passió i molta energia, doncs que algú li pugui inspirar i també li pugui, almenys també fer reflexionar, no? Això el 8 de febrer, Això el 8 de El febrer al casal, matí. Aliança, al A les carrer 12, Bonaire. sí. Molt I bé. després, el 15 de març, venim amb un espectacle molt dolç, que és l'Anaguel Lleig, i el farem al Monumental a les 6 de la tarda. I, bueno, aquest també us demanaria que, sisplau, encara que sigueu persones grans i sigui un conte per infants, vingueu, porteu la canalla, perquè també és un conte que tothom coneix, però bueno, li hem donat un gir i té una part molt de posada en escena molt visual i surten molts animals i també és una mica, et diria que l'Aneguet quasi és un temps, no? Perquè també ha de fer el seu camí per trobar qui és, no? I, clar, en aquest camí passa de tot i té persones, bueno, animals en aquest cas, que l'encoratgen i li ensenyen coses, animals que el volen menjar, i al final, doncs, ells descobreix que, bueno, també hi ha una papallona, comencen a aparèixer animals que tenen ales i, ostres, es va adonant que ell, doncs, al final és qui és, no? Ni era lleig, ni era ànec. I tot això explicat de forma molt visual, que és una fórmula màgica. Sí. El 15 de març, Sí. a la Monumental. Sí. I el 8 de febrer, al Casal. Al Casal. Així que ara ja no teniu excusa per no venir. Molt bé. Núria, dues coses. La primera, fes-nos una sinopsi Va, de sinopsi. la veritable història del temps, una sinopsi breu. Molt breu. Mira, la sinopsi la llegiré d'aquí al darrere, perquè m'agrada molt, que és una adaptació contemporània, també del que és, això és de l'editorial, de la paraula del fill pròdig, però transformada a conte, no? O sigui, no té res religiós o bíblic, per encoratjar a perseguir els nostres somnis i endinsar-nos en els valors humans, sense por a ser qui som i perdonar-nos els nostres propis errors. Per què el fill pròdig? Perquè sempre és aquest personatge que en teoria ha de ser qui ha de ser, és fill d'una persona mitjanament aposentada, rica, però bueno, passa per diverses etapes fins que al final s'adona que allò no era el camí que havia de fer, no? I per ell mateix retorna i pensant-se que ningú l'esperaria, que tothom no, li retrauria perquè va marxar i perquè va robar i tal, doncs al contrari, es troba que tothom està esperant que ell torni, no? I aquesta història, bueno, és molt a base dels Pastorets de Mataró, que jo també hi soc, bueno, formada en allà, i sempre em va agradar molt que no només es parlés dels pastors i del naixement, sinó que a aquesta hora darrere hi agafa té un pes molt fort aquest personatge, no? I van passant totes les escenes de Nadal dels Pastorets, però amb aquest leitmotiv, no? I al final és molt bonic com es fa aquest retorn. I bé, crec que la història també del temps és una mica aquest conte inspirat en aquesta paràbola, però bé, no amb tema religiós, perquè estem ja en una època contemporània i li hem de donar una mica una vessant més filosòfica. I aquest és el resum. El resum d'algú que va a la recerca una mica de qui és, no? Qui soc, no? En el fons és això. I en el camí tens encerts i tens errors, no? I una història de molta amistat, allò que dèiem també, del príncep del temps i el sastre en sas. Sí, en aquest cas, aquí, en el llibre, la història és realment com que un narrador explica la història d'aquest jove, no? D'aquest el temps. Però quan el van passar a l'espectacle tinc que dir que van capgirar-ho i van agafar com la història explicada pel seu amic sastre. Que clar, també és bonic, a mi hi vaig haver d'escriure tot l'altre guió, la mateixa història però vista per una altra persona. I és molt curiós perquè quan el mateix, no? Si ens passa alguna cosa, tu tens la teva visió i jo la meva. I bueno, crec que en aquest cas veure els dos, tant l'espectacle com llegir el llibre, et dona una faceta molt ampla del mateix conte. La veritable història del temps és la nova aventura literària
que ens presenta la Núria Serra Torrent, però que no serà... ja en tens un altre en projecte, eh? Sí. De forma molt breu, perquè es queden Sí. 30 segons. Doncs mira, el proper, que no sé quan sortirà, no sé si 26 o 27, són 12 contes per no sortir de casa els diumenges. I bueno, per anar llegint en família. I són contes, històries, algunes breus i algunes llargues, inventades. També anirà amb il·lustracions i bueno, aquí estic, acabant aquests petits contes. 12 12 històries, sí. 12 contes per no sortir de casa els diumenges. Però 12. aquest encara està aquí al calaix. Molt bé. Ara el que està a les llibreries és aquest, la història, la veritable història del temps. El buc de llibres el poden trobar al Buc de carrer llibres. Sant Josep. Perfecte. Núria Serra, molt d'èxit i molta sort en tot el que portes a terme. Doncs moltes gràcies. I ho deixem aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adéu-siau, que tinguin molt bon dia.